Hola, som els portaveus dels instituts El Viler, Príncep Viana i FIAC de Sant Andreu. Representants del districte de Sant Andreu al procés participatiu de la ciutadania adolescent de Barcelona d'aquest curs. Durant aquest projecte hem estat fent debat de totes les temàtiques que ens preocupen en respecte al nostre barri. Hem estat mirant diverses opcions i al final la votació, el resultat ha sigut que el que més ens preocupa és l'espai públic. Per treballar aquest projecte hem mirat diferents coses que ens preocupaven d'aquest aspecte. El que ens preocupa al districte sobre l'espai públic de qualitat té a veure amb... Trobem a faltar espais on fer esport de l'espai públic, tipus circuits de calistènia, més espais a l'aire lliure pels adolescents, afegir taules, bancs, fons, etc. per fer més zones d'estada o de vida a l'espai públic. Més biblioteques per estudiar. Manquen espais per veure esdeveniments esportius. Més espais verds, millorar els que insisteixen afegint arbres que donin ombra. Pensant en quins canvis podrien solventar les nostres inquietuds, vam pensar les següents propostes. Instal·lació de parcs de calistènies en tot el districte. Adaptar els espais per als adolescents. Construir una nova biblioteca. Millorar els espais verds, suprimir el porta a porta i afegir més papereres. Després de parlar amb les tècniques del districte per saber quines propostes podrien desenvolupar-se des de l'Ajuntament i quines ja tenen un projecte actiu, hem decidit desenvolupar-ne dues. La primera, el programa integral de la convivència amb animals. I la segona, seguretat i civisme. L'objectiu seria que totes les mascotes tinguessin espais i recursos suficients a l'espai públic perquè assistissin part de la comunitat. Acollits, cuidats i amb zones de joc i llibertat, perquè sovint els espais reservats pel joc o el lleure de gossos i mascotes són insuficients o inexistents. I els animals també necessiten espais propis que faciliten la convivència amb les persones que no tenen mascotes. La proposta passa per preveure una xarxa d'espais per mascotes, per exemple, els espais sense ús dels barris. Haurien de ser espais de sorra o amb terrenys de gespes naturals o amb arbre, amb espai suficient per poder jugar amb la mascota. Els espais haurien d'estar equipats amb joguines, pilotes de plàstic o columpis, però alhora les persones també hauríem de tractar bé l'equipament del parc. Per exemple, a l'acabar de jugar, recollir les joguines o netejar si el gos fa les necessitats o qualsevol altra cosa que impliqui el benestar del parc. L'altra proposta és una millora als parcs, com en les zones del carrer Gran de Sant Andreu, o sigui, al Parc de la Tirolina, els espais abandonats del carrer Paloma 44 o carrer Tucumán 92, al costat del Camp del Ferro a Sant Andreu i al solar proper a Sagrera de Sant Andreu. Aquests espais haurien d'estar oberts les 24 hores al dia i s'hauria d'anar treballant des de ja mateix per aconseguir resultats palpables a final de l'any 2022 i que tots els espais estiguessin ja plenament funcionals a l'estiu del 2023. El programa integral l'hauria de liderar clarament l'Ajuntament, el Departament de Manteniment i els tècnics i arquitectes necessaris. I també s'haurien d'involucrar associacions animalistes, la gent que té gossos i la resta de veïns i veïnes del barri, especialment el programa d'alimentació o acollida. L'objectiu és aconseguir uns barris més segurs i més cívics, tant a nivell de carrers i espais de pas, com de mobiliaris, arbres i espais d'estada. Això inclou garantir un bon manteniment i conscienciar a tothom perquè tingui el barri que no faci malbé els materials i que circuli en patinet i bicicleta, de manera prudent i respectuosa. Perquè hi ha accidents molt freqüents i generalitzats en part perquè els carrers no estan en bon estat i hi ha desnivells, de vegades a causa dels arbres que provoquen caigudes. Clarament, una inseguretat ciutadana percebuda i real, vinculada a l'acció de les persones. Per fer-ho, proposem 3 estratègies en paral·lel. La primera serien campanyes de sensibilització, com gent al carrer repartint flyers d'informació amb un codi QR perquè es pugui accedir a més informació a les xarxes socials. La segona, reforçant els elements de vigilància activa o passiva. Això es podria fer augmentant els fanals per millorar la il·luminació, amb la instal·lació de càmeres als punts més conflictius i augmentant la plantilla d'agents civils i policies al districte.
i així regular els permisos per fer grafitis al carrer. La tercera seria garantint un bon manteniment i estat dels paviments de les voreres, a més també dels espais per bicis, per patinets i facilitant l'existència d'espais segurs amb uns horaris amplis. Són mesures que s'haurien d'implementar a tots els barris, però particularment al barri de Sant Andreu i als parcs del carrer Lanzarote, carrerons amb poca llum, carrer Tàrrega, carrer de la Formiga, passeig Mollerussa, carrer Malats, carrer Josep Soldevila, carrer Torres i Bages, carrer Sant Sebastià. Específicament, pel manteniment són importants el barri del Bon Pastor, en general. La zona més propera al centre comercial, la Maquinista i alguns carrers del centre de Sant Andreu, Torres i Bages. Les actuacions s'haurien de començar a implementar el més aviat possible, amb dates de referència per anar verificant l'efectivitat de les mesures i, en tot cas, completar-se abans del 2025. L'Ajuntament hauria d'implicar a distints barris del districte les víctimes d'accident o d'incident, educadors i educadores, els cossos de seguretat, botigues del barri, empreses constructores. La que va arreglar el carrer Gran de Sant Andreu ho va fer força bé. Electricistes, tècnics d'instal·lacions de càmeres. Esperem poder presentar-vos aquestes propostes durant el mes d'abril, presentar-ho al resta de polítiques del plenari de maig i també ens agradaria el vostre retorn durant el mes de juny per poder seguir millorant el nostre districte. Fins aviat!